Què pensa d'aquesta fira? És la primera vegada que assisteix? Bé, jo és la primera vegada que assisteix, coneixia de la fira des de la tasca que havien fet la passada legislatura en el Consell de Mallorca, sobretot per en Miquel Àngel Flaquer, que és una persona que s'ha preocupat molt que aquesta fira anés endavant. Per el turisme de les Illes Balears, aquesta fira és molt important perquè mostra un producte diferent del sol i platja i fa que a un moment que la temporada cada vegada s'acurça més, a un moment com és ara, el 12 d'octubre, és a dir, a mitjans del mes d'octubre, hi hagi un motiu, un atractiu per que els nostres visitants, els turistes que visiten Cala Ratjada i Capdepera puguin tenir un motiu més per venir. La gastronomia és molt important, forma part d'aquest atractiu que pot tenir els turistes de les nostres illes i des de la Conselleria de Turisme volem ajudar a que això segueixi així.